I per ajudar-te a exercitar-los, hem demanat a Pepa Cases que ens ajude. Que ella, això de parlar, ho fa la mar de bé. Què passaria si ajuntàrem a Pepa i a Pilar fent un recorregut i les cronometraren? No ho vull ni imaginar. Que tu creus que no series capaç de fer el que fa ta abuela, no? Que tu preferisses no parlar de la gent que no és precís i que se saluda només a la gent coneguda. Sí. No, m'han totorejat. Que te fa vergonya. Que quan aneu pel carrer i separen tot el món, a tu et fa una mica de vergonya perquè dius que fa una miqueta el quadre. Perquè n'hi ha vegades que com és tan xerradora, a vegades xerra de més. I a vegades fica la pata en certes coses. Escolta, parla de coses importants o no? Pues a vegades no. A vegades no. A vegades és parlar per parlar. Què tal? La volteta? Ai, sí, a veure si pillem algo al mercat. I com estàs? I m'han dit. O a lo millor, ai, pues saps que s'ha mort així. I jo parlaven de morts, jo què sé. I tu quan vas en ella del brasillo, que diem, no? I vas pel carrer en ella, i ella va parant-se, tu què fas? Ai, jo sí infernal. Ja, que vergonya. O què? Jo me'n recordo una època en què érem menudes la meva germana i jo, que sempre anàvem dijous al mercat. Després ja va ser, no anem, perquè total no veiem res. Entre que camine un poc esplaet i que a cada pas que pegue se troben una persona que coneix i al final això se fa interminable. Anem a imaginar situacions com incòmodes. D'estes que si no parles, com que no mola, no? Que estàs ahí patint. Imagina que estem tu i jo en un ascensor, no? I no ens coneixeríem de res, estem ahí, apretes el botó, 7 pisos cada amunt. Què? Això és molt incòmode. Tu estàs, per exemple, en l'ascensor i la persona fa ai, pues fa fred avui. I estàs veient que està igual que tu, però treu un tema per treure'l. Dius, pues per això no treguis res. O mira, en la sala d'espera del dentista, no? Entres, n'hi ha una persona i dius, hola, i seus, no? I què? Hi ha un silenci ahí... I ja, jo agarro una revista i ja està. Des que el món és món, l'ésser humà ha tingut la necessitat de comunicar-se. Al principi ho feia com bonament podia, fins que algú va descobrir el foc. Els aliments cuinats van ajudar a desenvolupar el cervell humà i el que és més important, qui es resistís a malparlar de la tribu del costat veurà un bon foc. I així va aparèixer el llenguatge. Al llarg de la història, les llengües han anat evolucionant. Els romans, d'una manera poc dialogant, van imposar el llatí a mig món. I els conquistadors espanyols van portar el castellà a Amèrica. I com que no hi havia manera que els indígenes americans renunciaren als seus idiomes propis, van optar per allò de la letra con sangre entra. En l'actualitat, les llengües més parlades són el xinès, el castellà i l'anglès, però es calcula que n'hi ha vora 6.500 al món, sense comptar la que gasten algunes persones majors quan intenten escriure un WhatsApp. I a pesar que encara hi ha gent encabotada a barallar-se per si un idioma es diu d'una manera o d'una altra, o el que s'ha de parlar a les escoles, les llengües s'han inventat per entendre'ns, i com més en sapiem, millor. Encara que siga per a criticar els de la tribu del costat. Tinc una sorpresa, i és que tinc la solució a la teua timidesa. El generador de converses banals. Mira, tenim 3 peixeres. Anem a agafar una de cada i anem a generar una improvisació. Això és molt de teatre. Va, tria tu, així. Una d'ahí? Una d'ahí. No la mires, dóna-me-la. La miro jo. Ah, mira. Una altra? Una altra. Vale, sí. I una altra. Xan, xan. Preparada? Mira, això és com el... Tenemos el número... Pepa, el pas de temps, bé. Xiu. Així. Sí? Vinga, va, jo vaig a fer de iaia. Com passa el temps? Que major estàs, que fadrina. I ta abuela, com està? Bé, està molt bé. Està bé. Xica, que fadrina t'has fet? Si és que eres així de xicolina, quan te vaig veure jo. Sí. Jo, en els meus companys de feina, les meves amigues, en coneguts, no tinc vergonya, però si jo vaig a un lloc on no conec, a lo millor sí que tens aquesta certa distància. Xan, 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 xan. Cristina, el treball bé. Ara fes tu de tu abuela i jo vaig a fer de tu. Vale. Va? Sí? Ja estàs així? Què tal la feina? Bé. I bé ja? Algo hauràs fet, no? Conta'm. Molt bé, no, ahir a l'oficina, la gent, molt bé. Però estàs a gust? Sí. És el primer que te pregunten. I com te va en la feina? Jo no sé si estan preocupats de que no en tinga o què, però és un tema que sempre pregunten. La iaia Pilar? La iaia Pilar. Horatge? Regular. Regular. Que no s'acabaran aquestes pluges ja o què? És
que en este temps me fan mal els ossos i una persona major com jo no pot anar ràpid. Home, dime-ho a mi que estic així banyant-me, però la feina és la feina. Sí, te va tocar aguantar-te. Jo ara m'aniré a casa, me ficaré la manteta i al sofà. Que gust, que gust. Jo ganes de jubilar-me, tinc també. Senyora, mira. Jo, per exemple, on treballo sol fer molt de fred i tots els dies ja no és bon dia, és avui fem -4, avui a -5, avui no fa molt de fred. Cristina, vida privada, boig. És l'última, eh? Vinga, va. Hola. Hola. Escolta, tu eres la neta de Pilar? Sí, sí. Ah, mira. La mateixa. Mira, sí. No, la conec a ella. Sí, és que és difícil no conèixer-la. Sí. I escolta, m'han dit que tu eres la que està de stripper treballant allà Sí, sí. en França, però que ara estàs així de vacances. Eres tu la mateixa? Soc jo la mateixa. Ja veig que esteu ben informats. Sí, home, no, és que així se sap tot. I la família, com ho ha acceptat, això? Bé, com ho té que acceptar? La família sempre ho accepta tot. Ah, mira, Itxes, ui, quina sort, perquè hi ha d'altres que no els agrada aquest tipus de vida, mira. I tu què? Els teus nets què fan? Han estudiat o segueixen... Ai, no, ells són ninis. Hem decidit que res, i com està la vida com està... Ah. Molt bé! Molt bé, prova superada. Vale. Jo crec que ja estàs preparada per acompanyar a ta abuela del Brasillo pel carrer i ser tu la primera en saludar. Per una part estaria bé, però per l'altra, doncs dic, no vull ser, millor pesar. Qualsevol tema dona peu a poder xerrar del que siga, no? I si no, escolta, sempre tens a ta abuela per a dir-li, iaia, ensenya'm. Jo crec que millor que ella no em podrà ensenyar ningú a treure temes banals. Que si ella